Home, doncs conmigo los demés podríem fer els poderets de l'amic invisible, no? Invisible. La maledicció de l'amic invisible. No, l'amic invisible és el pitjor que ha passat en aquesta societat. Em posa els pèls de punta pensar en totes les coses terribles que s'han regalat per l'amic invisible. Les enemistats que s'han creat, famílies enfrontades. Espelmes, espelmes, espelmes i més espelmes. Regals sense substància, encomanant-nos a Sant Mr. Wonderful per a que ens salvi la papereta. El bon gust i el bon nom de tanta gent innocent que ha quedat a l'alçada del betum per culpa de l'amic invisible. Talles petites. Regals que pretenen ser pràctics, quan en realitat són sossos a matar. Andròmines, trastos, potros, llibres de meditació. Triarem el millor regal per la persona en qüestió. Si jo m'ho passo bomba ajudant a triar els regals, imagina't qui els rep. Sí, este sóc jo. La veu en off que t'està parlant. A comprar el meu amic invisible.